No, perquè jo era administrativa. Clar, ella era I li vaig dir que administrativa. tenen que portar Jo portava una comptabilitat molt... d'allò, perquè ja tenia prou d'allò, i vaig dir que té que fer estocatges, té que fer això, té que fer tot ben portat. I va dir, doncs, tu mateixa. Però ja de soltera jo ja feia totes les cartes a casa, a mà, que es feien llavors, tots ells. Però, i després, bueno, va ser un ofici que em va encantar. Que llavors es feia tot manual, es tallaven els vidres a mà, tot a mà, Sí, els vidres es tallaven arronoraven. amb una cosa que Saps es allò deia que una rolina que marcava el vidre i després amb unes alicates, crac, Saps allò que fa crac, crac, anaves tallant el vidre i després ho bisellaves a mà i havies fet la plantilla per saber la forma, feies la plantilla amb l'ullera de paper, de cartró, després tallaves el cartró, ho dibuixaves en el vidre, ho tallaves i després jo anava bisellant. I amb el talló, jo xugant allò al costat i anar fent. Sí, És que això ha canviat 200%. no ja solament de venir al pont 28, Sí. ja va començar a sortir la màquina automàtica que tu posaves allà i ja t'ho feia.